Companya, si me'n vaig un dia, una tarda, un vespre, no tinguis Al ple de ulls per gener es va plorar. parlar, d'entre altres, de la moció presentada des de Villena als ajuntaments de la zona d'influència de l'estació de l'AVE per instar a Conselleria d'Infraestructures a la construcció d'un accés a l'estació de l'AVE des de l'autovia A31. Podem resumir l'AVE amb una frase: el tren dels rics pagat amb diners dels pobres. És un tren elitista que es planteja per a una minoria acomodada, però no com un servei públic per a tots i totes. El seu elevadíssim cost no es podrà amortitzar mai, sense tenir en compte els enormes impactes ambientals que ocasiona el seu traçat i el seu altíssim consum energètic. L'AVE sempre serà un transport deficitari. Les tarifes de l'AVE són absolutament privatives per a la gent treballadora, fent també que trens més econòmics com el Talgo, regionals o mitja distància oferisquen menys viatges. Des de la CUP apostem pel restabliment de línies, per uns preus populars i per la millora i modernització de les línies convencionals. Companya, si et despertes sola en una hora amable, fes que sigui silenci per tots dos. Serà amatent el meu retorn. No és una promesa, em regeix la veritat, absolc el retard. El model econòmic en el que vivim es sosté principalment en l'extracció i combustió de recursos fòssils. Estos permeten l'obtenció del que fins fa poc era energia barata i abundant. Això s'ha demostrat a la vegada insostenible i generador de forts impactes, tant al medi com a les persones. Volem ser capaços de decidir què, com i quan i per a què volem utilitzar l'energia. Apostem per avançar cap a la sobirania energètica com a únic camí possible per aconseguir la plena igualtat, el respecte als drets humans i l'harmonia amb el medi ambient. Ets allò que em forja i que després em fon. No, no, no. La CUP de Viar proposa impulsar la producció energètica local, instal·lar equips d'energia fotovoltaica i tèrmica a les cobertes dels edificis de propietat pública, promoure l'autoproducció d'energia fotovoltaica a les comunitats de veïns, utilitzar la biomassa de la gestió forestal sostenible del terme de Viar. En definitiva, hem de tractar el consum energètic com un bé col·lectiu i considerar el subministrament elèctric com un servei bàsic accessible a tota la ciutadania.